Doncs bé, des d'aquí la meva felicitació pels pioners. Ser pioner sempre costa. Cardedeu ha estat pionera en el món televisiu, i no només pionera, sinó que ha resistit 30 anys amb una competència duríssima, però amb una televisió de proximitat, de servei, amb professionals que s'han format en aquesta televisió i que no se n'obliden, que estan arreu. És a dir, que jo m'he trobat gent des de la Sexta fins a Telecinco que han passat per aquí, que han nascut aquí, de manera que són una cantera, un planter de talent, i sobretot d'una estima no només per la televisió, sinó pel vostre territori. De manera que enhorabona, sincerament. Hola, sóc el David Caravent de Mishima, i estic aquí per felicitar-vos. Fer 30 anys amb una televisió és una cosa extraordinària. I això, felicitats, Televisió de Cardedeu. És una passada que arribeu a fer 30 anys. Bé, per molts anys la Televisió de Cardedeu, aquests 30 anys, primera televisió de l'estat espanyol, i jo recordo que des de Granollers tenia informació dels germans Castells i que vaig viure de prop aquell conflicte amb el barri civil, cosa que ens fa pensar que per sort estem en la normalitat i ens en fem creus de com podia ser que el barri civil prohibís un mitjà de comunicació. Per tant, doncs, moltes felicitats i que tireu endavant i hi hagi dificultats o que sigui. Endavant. Són 30 anys i que en siguin molts més per molts anys, i molt content de felicitar-vos.